A Topludi et presentem els cotxes de pedals Berg Rapti, uns vehicles esportius i compactes ideals per a nens i nenes d'entre 2 anys i mig i 6 anys, o amb una alçada d'entre 85 i 125 centímetres. Tenen un disseny més baix que els Busi, cosa que els dona un aspecte més semblant a un cotxe de veritat. El seient és ergonòmic, regulable i molt còmode, adaptant-se al creixement del nen. El sistema de pedaleig és de pinyó fix, és a dir, quan les rodes giren, també ho fan els pedals. Això permet una conducció directa i senzilla. Porten rodes EVA, que no es punxen, no fan soroll i són perfectes per jugar tant a interiors com a exteriors amb terra llis. Tots els models compten amb un eix oscil·lant, que millora l'adherència al terra i ofereix una conducció més estable i segura. Alguns models inclouen un volant amb sons. A més, pots incorporar accessoris com la banderola de seguretat o un remolc. Visita la nostra web per descobrir tota la gamma Berg Rapti i no et perdis els vídeos dels altres models de cotxes de pedals Berg.